I si algú m'estima pel meu judici, per la meva memòria, m'estima a mi? No, perquè jo puc perdre aquestes qualitats sense perdre el meu jo. On és, doncs, aquest jo, si no es troba ni en el cos ni en l'ànima? I com estimar el cos o l'ànima si no és per aquestes qualitats que són allò que fa el jo, perquè són mortals? No s'estima, per tant, mai a ningú, sinó només qualitats.